102.3, últims ser empresaris de la temporada. Avui entrevista llarga, pel fet que sigui l'última edició i molt interessant. Toquem tots els pals en aquest espai dels divendres i la part més econòmica destinada als mercats financers té un forat setmanal. I vull aprofitar per donar les gràcies, ja que és l'últim programa de la temporada, això sí, vull aprofitar per donar les gràcies a la gent de Creant Crèdit Andorrà per la seva col·laboració, perquè ens ho fan molt fàcil. I aquest forat és ocupat per la Sheila Toledo, analista de fons externs de Creant, qui cada setmana està amb nosaltres i també li agraïm la seva predisposició. Sheila, bona tarda. Molt bona tarda, Carles. És un plaer que ho sàpiguis. Et pujo el micro, sí. És l'últim ja. Sí, és l'últim. Arriba ja l'estiu i ja, com bé dius, finalitza la temporada. Sí, però ens centrarem també amb tota l'actualitat dels mercats perquè això no s'atura encara que estiguem a finals de juny i et preguntaré quines dades, Sheila, han marcat aquests últims 7 dies. Doncs a Europa es va publicar l'índex IFO de confiança empresarial a Alemanya, que millorava lleugerament a 88,4. També es va publicar l'indicador preliminar d'activitat, els PMIs, del juny amb resultats mixtos. Empitjorava a França per sota de 49, mentre que Alemanya i el Regne Unit es situaven per sobre de 50, superant les previsions. Per al còmput de la zona de l'eurozona s'estancava l'activitat amb l'índex PMI compost a 50,2 i el sector de serveis sense canvis a 50. Així que sembla que Europa recuperaria el pols perdut l'any passat. I si recordeu, totes les darreres dades publicades provinents dels Estats Units, que no eren massa alentidores, aquesta setmana tampoc ho han sigut. Amb una feble dada de confiança del consumidor al Conference Board per al juny, uns PMIs que retrocedien encara que mantenint-se tots en terreny de creixement per sobre de 50, unes exportacions de béns registrant al maig la caiguda més gran des del 2020, d'uns menys 5,2, i un sector immobiliari molt malmès, amb els preus creixent al maig al ritme més lent en gairebé un any degut a l'excés de l'oferta, i en el nivell més alt des del 2020, i unes ventes d'habitatges nous que van baixar mostrant la caiguda mensual més gran des del 2022, del menys 13,7. I tot plegat feia que el PIB final del primer trimestre del 2025 es revisés a la baixa fins a mostrar una caiguda del menys 0,5 trimestre anualitzat des del menys 0,2 preliminar i 2,4 anterior, degut especialment a la caiguda del consum que s'accelera amb força des del 4 al 0,5%. Les xifres com van variant i també les reaccions dels inversors. Quina ha estat la seva resposta? Carles, els mercats s'han mogut amb la geopolítica passant a un segon pla en disminuir les tensions a l'Orient Mitjà i mentre augmenten les apostes sobre un avenç en el cicle de relaxació monetària per part de la Fed i també nous acords comercials amb la Xina i la Índia. Així que Wall Street tornava a marcar màxims històrics amb alces properes al 3% aquesta setmana, el que seria un 5% anual, i de nou amb el sector tecnològic liderant les alces del 4% setmanal. A Europa els índexs també tancarien amb to positiu, però en menor mesura, amb alces de l'1% setmanal, però year to date, o sigui, en aquest any tindríem alces del 20% pel DAX, i pel DAX, a l'IBEX, al FTSE italià i del 10% per a la resta. Aquesta setmana, per sectors de nou viatges i ocis recuperaven amb força acumulant un 24% des de mínims aquest any. Ja dèiem que s'acostava l'estiu i ja feia oloreta. També coneixeríem les dades de que la cimera de l'OTAN, els líders van augmentar o van acordar l'augment de despesa en defensa fins a un 5% del PIB per al 2035. I diguem, tot plegat portava que l'índex VIX de la Por, que t'agrada a tu, Carles, es relaxés per sobre del 10%. I ja per últim, en el mercat de les commodities, malgrat la millora de la situació a l'Orient Mitjà, el petroli accentuava la caiguda per sobre d'un 11% als temors de que Iran tanqui l'estret d'Hormuz, que és una de les rutes claus de subministrament de petroli a nivell global.
mentre que la debilitat de les dades americanes portava els mercats a descomptar la primera baixada de tipus al setembre per part de la Fed i impulsava l'euro, que es va apreciar fins a màxims des de finals del 2021 respecte al dòlar i arribava a l'1,17, es deprecia un 10% a l'any. Ara que ja estem a l'estiu, com dius, que ja s'olora i es nota també per la calor que fa, no sóc gaire de l'índex de la por, prefereixo acomodar-me, com dius, com al mercat de commodities, prefereixo acomodar-me i clar, ja farem una mica, no intentarem avançar-nos en el temps, però sí fer una previsió o un pronòstic de quines dades, Sheila, marcaran l'evolució dels mercats aquests mesos d'estiu. Doncs els inversors hauran d'estar atents a les tensions geopolítiques, a la guerra tarifària de Trump i als seus possibles efectes tant en la inflació com en el creixement a nivell global. I està clar que també a les possibles canvis de polítiques monetàries dels diferents bancs centrals. Així que estigueu molt atents i ens veiem després de l'estiu, Carles. Sí, al setembre tornarà la Sheila Toledo amb la seva secció dels mercats financers i estarem també atents perquè ara mateix hi haurà una lluita entre Europa i Donald Trump per al tema d'aquesta guerra tarifària, com bé dius, a veure què passa, perquè fa pinta que serà llarga. I tota aquesta temporada amb canvi a la presidència dels Estats Units, amb també tots els conflictes a l'Orient Mitjà i tot el context geopolític i social afegit a l'econòmic, passant per al mercat de commodities, passant també pels diferents índexs i les diferents borses que ens ha anat detallant la Sheila. Tot això és un compendi del que hem fet aquesta temporada als Ser Empresaris, amb la mirada als mercats i que seguirem fent també el curs vinent. I així espero, Sheila, que continuem així i seguir explicant tot un tema que per a molts sembla avorrit, però que també forma part de la nostra vida quotidiana. I tant, Carles, és molt important. I jo, si tot va bé, us ho explicaré a la tornada, al setembre. Doncs només em queda desitjar-te bon estiu, Sheila, que vagi molt bé i ens escoltem al setembre. Gràcies per tot. Gràcies a vosaltres i bones vacances. Adéu.